La planta de la setmana de Taula Burriana és la campanula blanca, més coneguda com la campaneta o estrela d'Itàlia. És una planta molt bonica, d'aspecte delicat i flors menudes. Forma campanada i color blanc, que contrasten amb el verd intens del conjunt i les seues fulles en forma de cor. Originàries d'Itàlia, per tant de clima mediterrani, estan perfectament adaptades a aquesta zona i és convenient que tinguin llum natural i un reg regular, sense excés d'aigua. Si la deixem créixer o la plantem en una jardinera, pot arribar a un tamany considerable, inclús convertir-la en una planta penjant. És apta tant per interiors com per exteriors i aportarà un toc de bellesa, benestar i pau a la teua casa. Vine ara i descobreix-la al millor preu en el nostre Garden per només €1,45 del 29 d'octubre al 4 de novembre. Vine i tria la teua. T'esperem!